Benvinguts i benvingudes a l'aula de guitarra. Comencem! Avui farem l'acord de mi major, però abans cal que hagueu vist l'acord de la menor, així que aneu al vídeo que hi haurà per aquí. Per fer l'acord de mi major necessitem el dit 1, el dit 2 i el dit 3. I evidentment la nostra guitarra. Ara que ja estem aquí, comencem. El dit 1 anirà al traste número 1 a la corda número 3, aquí. El dit 2 anirà a la corda número 5 al traste número 2, 1, 2. I el dit número 3 anirà just a sota a la corda número 4 al traste 2, 1 i 2. Si fiquem tots els dits, ens sonarà una cosa similar a aquesta, que és pràcticament el mateix acord de la menor, però pujant els dits tot una corda cap amunt. És a dir, si amb el la menor teníem això, amb el mi pugem tot una nota. Sí? La menor, mi major. Sí? Torno a repetir. Dit 1, corda 3, traste 1. Dit 2, corda 5, traste 1, 2. I corda 4 amb el dit 3 al traste 2. Ajuntem tots els dits i ja tenim el mi major, color groc.